D'aquestes imatges a aquestes han passat gairebé 5 mesos. Això significa que les obres de l'ampliació de l'hospital avancen a bon ritme. Serà aquí on el centre sanitari creixerà en gairebé 35.000 metres quadrats. La construcció s'emmarca en el projecte d'ampliació i modernització de l'hospital per afrontar la pandèmia i la postpandèmia de la Covid-19. El nou edifici disposarà d'uns 9.000 metres quadrats assistencials i uns 6.000 metres quadrats d'espais de serveis generals, instal·lacions i logística. El mètode de construcció de l'edifici és diferent de l'habitual, amb l'objectiu de guanyar temps. De fet, durant les darreres setmanes s'ha desencallat un problema a les instal·lacions que ha permès agilitzar aquests treballs. Actualment s'ha desmuntat aquesta línia de mitja tensió, s'ha fet un nou traçat i això ens permet evolucionar amb les obres. Aquesta darrera setmana s'han mogut molts metres cúbics de terres i això permet que aquest edifici que construeix mitjançant metodologia Lean, que és preindustrialitzat, puguin fer aportació de tots els materials. S'edificarà el nou servei d'urgències que ocuparà tota la planta baixa de 4.000 metres quadrats i que comptarà amb 90 punts d'atenció i una planta de 2.000 metres quadrats on s'ubicaran les àrees de crítics, semicrítics i d'hospitalització convencional fins a una capacitat total de 40 llits. El que permetrà que les urgències de l'Hospital de Granollers, que havien quedat una mica obsoletes perquè són de fa molts anys, passin a tenir una activitat i es puguin desenvolupar totes les activitats segons les noves metodologies de treball. El professional treballarà en un entorn més ampli i també tindrem una àrea que se li diu Covid, on ens permetrà, en cas de que es doni una altra onada, absorbir una gran quantitat de pacients. Si es compleixen els terminis fixats, els treballs finalitzaran el mes de juny. Està previst que durant l'estiu s'equipi l'edifici i que es posi en marxa el mes de setembre.